lloc, vull felicitar a tot el centre educatiu i de manera especial a l'equip de mediació i convivència per el treball que realitzen durant tot el curs. Perquè cada acció en la resolució d'un conflicte que es fa de portes cap a dins del centre repercutís directament en la vida del nostre poble, en el carrer, a més de millorar els resultats acadèmics dels alumnes. Crec que és molt necessari que comencem a generar temps i espais com aquestes jornades de convivència, on circula la paraula, mai el silenci, on circula el diàleg, mai la discussió, l'anàlisi i la reflexió, mai la submissió ni l'acatament. Gràcies pel treball de tota la comunitat educativa de l'IES Enric Valor. Gràcies pel vostre compromís social com a institució educativa. Gaudiu molt aprenent amb aquestes jornades. Dic que és un plaer que ens hagueu convidat a l'entitat de l'Ajuntament en aquestes jornades, que agraïsc a l'equip directiu i que vull que sapigueu que sou tot un referent al voltant de lo que és la comunitat, i així m'ho han dit molts alcaldes i consellers d'altres ajuntaments. Per tant, algo bé estareu fent. Dir també que així m'he adonat que des de l'Ajuntament, pues sí, nosaltres tenim tot un abast de departaments en el que podem tindre l'educació, el benestar social, i en el que nosaltres també formem part de lo que és la detecció i la prevenció de lo que és el conflicte. I la veritat és que és algo d'agrair, perquè sí que és de veres que qui entén millor que a un altre que és de la mateixa edat, que té el mateix avis, que està estudiant en ells, des de l'Ajuntament això és més complicat. Per tant, esteu fent algo, esteu en xinia valor, molt important a realment a un departament, per dir d'alguna manera, que no podem arribar tan intrínsecament com esteu entrant vosaltres. Vos dic gràcies en majúscules a l'equip directiu perquè ho esteu fent fenomenal i ojalà poguereu extrapolar tot aquest servei i aquestes jornades a altres instituts, perquè jo crec que quan més gent hi ha involucrat millor serà la societat en un futur, perquè estem parlant de xiquets en edat secundària, que és d'on realment, després de la primària, s'ha absorbit tot el concepte. Moltes gràcies i molt bon dia.